Tordera ha tornat a ser l'epicentre de les competicions catalanes base de Twirling. Des del Club Twirling Vila de Tordera, amb la col·laboració de la Federació Esportiva Catalana de Twirling, han impulsat la fase final de les categories inferiors de les diferents modalitats per escollir les millors atletes catalanes. Els i les esportistes presents que en un futur immediat seguiran practicant aquest esport en alça a Catalunya. La Iria Samaní, atleta torderenca, es mostra molt contenta pel campionat. Ens hem tingut que despertar molt aviat i bueno, teníem que tenir molta energia amb ganes d'entrenar. Estàvem molt nervioses totes i jo vaig fer-ho ahir, vaig quedar sèptima. Érem 16 a la categoria i vam estar molt de rato tot el dia en el pavelló perquè no podíem sortir. Centenars de persones d'arreu de Catalunya han passat pel pavelló torderenc durant el cap de setmana. Aquest diumenge a la tarda hi ha l'entrega de trofeus.